Hola a tots, benvinguts de nou aquí al món dels logaritmes. Benvinguts a Jai Mates. Aquest jo crec que serà un dels últims vídeos que farem de logaritmes. Ja n'hem fet, no sé si 7 o 8. Jo crec que ja comencem a entendre com funcionen això els logaritmes. I sobretot, hem après, a part de la definició de logaritme, a fer servir bé les propietats de logaritmes. Les torno a escriure aquí perquè ens faran falta. Logaritme de a per b és igual al logaritme a la mateixa base de a més logaritme de b. Logaritme de a partit per b és igual al logaritme de a menys logaritme de b, important. I per últim, logaritme. Les poso sempre perquè és que va molt bé tenir-les per prendre consciència de com fer-les anar. De a elevat a n és igual, puc baixar aquest exponent fora i expressar-ho així. I el que hem practicat és utilitzar aquestes propietats en aquest sentit, però també en aquest. I ara aquí en farem ús. Aquí ens diuen, si sabem que el valor de logaritme de 2 és aquest, logaritme en base 10 de 2 és aquest, i el logaritme en base 10 de 3 és aquest, doncs busca, a veure quan valdrien aquests logaritmes. Per tant, el que em demanen és que expressi això com a combinació o com a utilitzant aquests logaritmes de 2 i de 3, i no ho diu, perquè se sobreentén el logaritme de potències de 10, que tots hem de saber quan val un logaritme en base 10 d'una potència de 10. No ho posa, però és un recurs que també s'ha d'utilitzar. Doncs ja us he dit que aquest tipus d'exercicis normalment es poden solucionar de més d'una manera. Jo ho faré de la primera que em surti, però si em dóna temps potser ho fem de més d'una manera. Però veureu que no és molt complicat de fer. Anem a fer el primer. Veiem què se'ns acut. Aquí tinc el logaritme de 36. Si puc posar-ho en forma de potència, aquest 36, aquest argument, a l'exponent el podré treure fora, no? Jo crec que és la millor opció. Per tant, jo ja ho faria directament. Faria així. Això és igual al logaritme de 6 al quadrat, amb la qual cosa, utilitzant aquesta propietat d'aquí, aquesta potència la puc treure fora, fora no, davant, per logaritme de 6. Ja hem avançat molt. I logaritme de 6 no el sé, l'hauria de posar en funció de logaritme de 2 i logaritme de 3. Si us fixeu, la primera propietat, puc desfer aquest 6 com 2 per 3, i ja ho tinc fet. Això seria igual a 2 que multiplica a què? El logaritme de 2 per 3, perdó. Per tant, això és igual a 2 per logaritme de 2 més logaritme de 3. I com que els tinc aquí dalt, només cal posar-los a la calculadora i operar. No ho faré. L'objectiu era expressar això en funció d'aquests dos, logaritme de 2 i logaritme de 3. Sí? Se m'acuden moltes altres maneres. Podríem fer, per exemple, no sé, això pot ser logaritme de 6 per 6. Sí? I per tant, això ho puc expressar com logaritme de 6 més logaritme de 6. Sí? Aprofitant la primera propietat. I de nou, aprofitant la primera propietat, això puc posar-ho com logaritme de 2 per 3. I això també, no? Sí? Logaritme de 2 per 3. I això, de nou, puc posar-ho com logaritme de 2 més logaritme de 3. I això també, logaritme de 2 més logaritme de 3. Per tant, és el mateix que això, 2 vegades logaritme
de 2 més logaritme de 3. Val? I trobaríem altres combinacions, Ja hem fet el primer. Faig una miqueta de lloc per fer els altres. Uep. Vinga. Va, aquest d'aquí. Aquest també és ben fàcil de fer, Fixeu-vos. D'entrada tinc aquí 18. Que aquest 18, jo si l'hagués de posar en funció de 2 i de 3, jo crec que és bastant fàcil, no? 6 per 3, 18, sí? Amb la qual cosa per aquí podem fer alguna cosa, L'únic que tinc aquí 0,018, em convida a expressar això en potències de 10, D'alguna manera, clarificar-ho una miqueta, vinga. Hauríem de fer que això és igual a logaritme de què? De 18 multiplicat per què? Per 10 a la quant? Per 10 a la quant? 1, 2, hem dividit, Hem dividit per 10, per tant, 10 a la menys 2, Hem dividit per 100, no? 1 i 2. Sí? No, per 2 no, per 3. 1, 2 i 3, perdoneu. Uepa, hem dividit per 1.000. Estava a la lluna, Perdoneu-me, 0,018. Per tant, això equival amb això, sí? Per tant, ho tenim bastant bé, Fixeu-vos. Podem fer lloc per aquí o què? Aquest d'aquí ja l'hem solucionat, El deixem. Això és un producte. Per tant, puc aplicar la primera propietat, És igual al logaritme de 18 més logaritme de 10 a la menys 3, que ja sé que com que això és base 10, això ja sé que és menys 3, Recordeu, Quan tenim base 10, coincideix la potència de base 10, l'exponent coincideix amb el resultat de logaritme, I aquest 18, doncs ja ho tenim, no? Ja es veia des del començament aquest 18 que convidava a posar-ho d'aquesta manera. Logaritme de 3 per 6, 3 per 6, 18. Per tant, això és logaritme de 3 més logaritme de 6, val? I em falta desfer doncs, aquest logaritme de 6, no? Va, desfem. És igual a logaritme de 2 per 3, per tant, igual a logaritme de 2 més logaritme de 3. I ja ens queda tot això bastant arreglat, no? Hauríem de substituir tot. Trec les propietats? Va, no, que encara en farem un. Ho escric aquí baix. Uep. Al final em dona que és logaritme de 3 més logaritme de 2 més logaritme de 3 menys 3, no? Per tant, com que això ho tinc, que ho tinc aquí dalt, l'exercici ja estaria resolt, Només cal posar a la calculadora això, que tinc logaritme de 3 dues vegades, no? 2 per logaritme de 3 més logaritme de 2 menys 3. El que doni, Ho posem a la calculadora i exercici solucionat. Sí? Se'ns poden acudir més combinacions, ja ho he dit, no són úniques, Va, anem per l'últim. Vinga. Faig una miqueta de lloc. Iep. Vinga, què tinc? Logaritme d'una arrel. Quan veieu arrels, jo quasi que us proposo que ho fiqueu en forma de potència i pugueu treure l'exponent fora. Això sempre, perquè es torben molt. Vinga, doncs, això és igual a logaritme a base 10 de què? De 6 elevat a 1/3. Per tant, aprofitant la tercera propietat, aquest exponent me l'enduc i em queda com 1/3 per logaritme de 6.
I això ja ho hem fet abans, que és igual a 1/3 per logaritme de 2 per 3. Per tant, és igual a 1/3 del logaritme de 2 més logaritme de 3, aprofitant la primera propietat. Sí? I ja està, només cal posar, com que tinc logaritme de 2 aquí i logaritme de 3 aquí, ficar la calculadora i obtenir el resultat. I ja està, espero que hàgiu entès com funciona aquesta història dels logaritmes i que té el seu punt de divertit, és una mica... Va, no us enfadeu. Vull dir que pensar en quin tipus de combinació faig per aprofitar les pistes que em donen, després té la seva gràcia, sí? Va, doncs, ho deixem aquí. I jo crec que ja comencem un nou tema. Deixem el tema de logaritmes i no sé quin començarem ara, però en farem algun de nou. Vinga, fins ara!